Sí, ja està, no? S'havia quedat així com dormit. Doncs bé, la meva intenció és fer una aproximació molt, molt, molt per sobre, perquè no tenim prou temps ni per tot el que representa tot aquest ampli camp de la diversitat religiosa i tota la, tant la problemàtica com les possibilitats i les portes que obre a diferents tipus de relació social. Esperem que sempre que siguin bones i que siguin pel bé del conjunt de la societat. També sabem que hi ha també problemàtica i que de vegades n'hi ha dificultats. És a dir, hem d'afrontar doncs, els diferents aspectes, diferents facetes del fenomen. Que el que està clar és que hi és, que el tenim ja entre nosaltres i que està aquí per quedar-se. És a dir, el millor que podem fer és directament familiaritzar-nos amb ell, veure les seves característiques i veure com el podem gestionar i de quina manera doncs, el podem, diguéssim, enfocar de manera positiva per la majoria de la gent, si possible per tothom. Molt bé, doncs parlarem en un primer moment per posar una miqueta les coses... Se'm sent bé des del fons de la sala? Perfecte. Doncs una miqueta sobre el Marlà, el vaig aixecar per poder veure millor perquè veig que està la... Estic una miqueta... Sí, no, més o menys, es veu bé, no? Sobre el marc legal, fer uns 5 cèntims, res aquí molt aprofundit sobre les qüestions legals i jurídiques, però tota la qüestió relativa a la diversitat religiosa i al fet de la llibertat de tant de religió com de conviccions, és a dir, no només relativa a la qüestió de les creences, sinó també a la qüestió de la no creença, de les conviccions personals, està regulat ja des de la Declaració Universal dels Drets Humans, en l'article 18, aquí està una mica malament, que afirma el dret de totes les persones a la llibertat de pensament, de consciència i de religió. I però que inclou, a més de tenir una religió o de no tenir-la, la llibertat de canviar de religió o de creença i també la llibertat de manifestar-la de manera individual, col·lectiva, pública i privada. Com veiem, és una declaració molt ampla i que dona peu a emparar, diguéssim, des del punt de vista dels drets humans, doncs, totes les diverses manifestacions del fenomen religiós i de les conviccions personals no religioses. Llavors, el Comitè de Drets Humans de l'ONU, de les Nacions Unides, exacte, de l'ONU, doncs, també ha desenvolupat una mica aquesta qüestió, que com hem vist era força, força ampla, per parlar una mica sobre la qüestió de fins a on diguéssim, tots aquests aspectes de tenir una religió o no tenir-la, de canviar-la i de poder manifestar-la, de poder expressar-la públicament o privadament, doncs també té algunes limitacions lògiques que tenen a veure amb la seguretat, l'ordre, la salut, la moral pública i, evidentment, els drets i llibertats fonamentals dels altres. No? Això, diguéssim, no estava implícit d'alguna manera en la declaració, però calia doncs, desenvolupar-lo de manera que això doncs, es pugui portar a terme de manera pràctica i de manera convenient pel conjunt de la societat. A nivell estatal, doncs, ja la Constitució espanyola del 78 recull l'article 16 la llibertat ideològica religiosa i de culte i també l'article 27 el dret dels pares a que els seus fills tinguin una formació religiosa. I llavors aquest article, principalment, va tenir un desenvolupament legislatiu amb la Llei Orgànica de Llibertat Religiosa de 1980, que continua en vigor, va haver un intent de reforma al final del període de l'administració Zapatero, que no va reeixir, per tant, continua sent vigent aquesta
que va ser publicada el 1980 i que és la que regula tota la qüestió de les religions a tot Espanya. Llavors, els altres documents que complementen o que d'alguna manera doncs, condicionen també l'aplicació de la Llei Orgànica de Llibertat Religiosa són, en primer lloc, els acords establerts amb la Santa Seu en relació al tracte i ensenyament de la doctrina catòlica. D'acord? I aquests acords tenen el caràcter d'acord internacional, perquè estan establerts entre estats. Per tant, jeràrquicament tenen un nivell superior. I dintre de les disposicions de la Llei de Llibertat Religiosa estava, una de les disposicions era l'establiment de relacions regulades entre l'Estat i les confessions anomenades de notori arrelament. És a dir, aquelles que tenen una presència o bé històrica o bé demogràfica prou rellevant per tal que l'Estat les reconegui d'una manera explícita. I segons aquestes disposicions es van establir acords amb les confessions protestant, jueva i musulmana, amb els seus representants legals, organitzats en federacions. D'acord? I aquests són els que regulen una mica tant les relacions de l'Estat amb aquestes confessions com l'activitat d'aquestes, per exemple, en l'àmbit educatiu. Posteriorment, altres confessions religioses van aconseguir aquesta denominació, aquest apel·latiu que les faculta per establir aquest tipus de relacions especials amb l'Estat, tot i que no han establert acords específics, però sí que han aconseguit aquesta declaració, confessions com ara l'Església de Jesucrist dels Sants dels Últims Dies, més coneguts com mormons, els Testimonis de Jehovà, en el 2006, la Federació d'Entitats Budistes i l'Església Ortodoxa. I totes aquestes religions no catòliques, perquè ja dic que les relacions amb l'Església Catòlica estan regulades pel conveni internacional de la Santa Seu, amb la Santa Seu, popularment conegut com Concordat. La resta d'entitats religioses han de demanar la seva regularització al Ministeri de Justícia i ser incloses en el que s'anomena el Registre d'Entitats Religioses. Aquest registre és públic, és a dir, tothom pot accedir a través de la web del Ministeri de Justícia per conèixer si una entitat religiosa o una congregació determinada està reconeguda o no per l'Estat. A nivell autonòmic, l'Estatut d'Autonomia de Catalunya recull també els conceptes de llibertat religiosa i de creences, i també es va desenvolupar una llei de centres de culte que va ser publicada el 2009, que bàsicament el que vol és aconseguir que els llocs de culte doncs, compleixin tota una sèrie de requisits i també de garanties, per exemple a nivell de sortides, d'accessibilitat, etc. De manera que d'alguna manera, per evitar un ús que podria ser irregular en alguns casos o poc curós. En fi, s'ha volgut regular tota aquesta qüestió sobre com han d'estar estructurats i de quina manera s'han de disposar els seus elements, diguéssim, més d'utilitat, no els temes de culte o temes religiosos, sinó més aviat d'utilitat i d'accessibilitat. Hi ha algunes excepcions sobre això que tenen a veure sobretot amb edificis històrics, és a dir, d'una certa antiguitat, per evitar malmetre algunes instal·lacions que estan o bé protegides o que requereixen un tractament especial. Aquesta llei doncs, va tenir un desenvolupament a través d'un reglament
i existeix la direcció general, com ja hem esmentat a l'inici de la presentació, que és, té cura de tots els temes relatius a les confessions religioses a casa nostra. Si qualsevol cosa que no veieu, que voleu un aclariment, no, tampoc no cal que espereu fins al final de tot, eh? I lliurement aixequeu el braç i dieu, ei, perdona, pots parar un momentet i aclarir això? Amb tota la confiança. Molt bé. Doncs fins aquí això de la qüestió legal, que sempre és una miqueta feixuga. Anem a veure, fer un cop d'ull molt per sobre de la realitat actual de la diversitat religiosa, de les religions presents a Catalunya. Parlant bàsicament del que són els llocs de culte, els que almenys coneixem o estan registrats o en tenim constància, perquè això és una realitat molt viva, molt, molt canviant. Això estem donant ara unes xifres, però que són de 2014, em sembla, hi ha un numeret allà superpetit. Però, ja dic, per fer-vos una idea general de com és la realitat, però tot això es va modificant. Doncs aquí veiem un gran volum, aquí a aquesta banda, que correspondria als llocs de culte catòlics. I a continuació, bastant destacat sobre la resta, com veieu, per la relativitat dels diferents volums d'aquestes circumferències, el que trobem aquí són els llocs de culte protestants o evangèlics. En segon lloc, d'acord? Bastant per darrere trobaríem, però encara d'una manera relativament notable, trobem els llocs de culte musulmans, oratoris. I després, ja més endarrere, ja trobem testimonis de Jehovà, aquí trobem budistes, ja bastant més reduïts, 60 i pico, de les diferents esglésies ortodoxes, de l'ortodoxia, i després ja d'altres confessions més minoritàries, hinduisme, bahais, mormons, sikhs, etc. Sí. Clar, això no li correspon, diguéssim, avaluar el seu aprofitament, diguéssim, no? el seu ús, simplement els que estan declarats o són reconeguts com a tals. Per tant, excepte que per algun motiu de, diguéssim, de restauració o d'algun altre tipus, doncs hi hagi constància de que no està accessible. Ah, exacte, sí. Doncs aquí ho veiem, la qüestió de la diversitat religiosa per comarques en diferents tonalitats. Com veieu, les tonalitats més fosques corresponen a comarques on la diversitat religiosa és més important. Zones com el barcelonès, trobem més de 10 tradicions convisquent. Després, en altres tonalitats, en trobem de 8 a 10, també a la zona dels Vallesos, del Gironès, del Segrià, Tarragonès, Baix Camp, etc. I després, en tonalitat més clara, és allà on la presència de diferents confessions és més minoritària. Aquí tenim una gràfica sobre l'evolució de la creació dels llocs de culte. Naturalment, l'Església Catòlica no la contem aquí, en aquesta gràfica, per la seva presència durant molts anys, però sí que podem veure una miqueta l'evolució, per exemple, de les esglésies protestants, que han tingut un creixement relativament constant fins a dates recents, i també el creixement dels llocs de culte islàmics, també amb un creixement, doncs, notable. Són potser
les que en proporció al nombre total doncs van tenint un creixement més important. Aquí sota veiem alguns creixements molt grans, però clar, també estem parlant de confessions que tenen pocs llocs de culte, per tant, relativament parlant, també quan hi ha un augment es nota molt, diguéssim, no? Però sí que veiem aquestes línies que més o menys estan en general creixent. N'hi ha alguna, com la dels testimonis de Jehovà, que és aquesta, que es va mantenint més o menys estable al llarg dels anys. Això durant la darrera dècada, des del 2004 al 2014. Llavors, ja parlant de manera més específica de cada tradició o confessió religiosa per separat, veiem el nombre de centres de culte islàmics, com han anat creixent durant els últims anys, i també la seva distribució geogràfica. Veiem aquí una distribució força important, i també aquí a les comarques gironines, oi? També aquí a la zona de Lleida. Tenint en compte que tenim aquí un nombre important d'oratoris musulmans. No en tenim cap mesquita. Això és important destacar-lo, perquè les mesquites tenen una arquitectura molt específica, molt concreta, i han de complir una sèrie de requisits que requereix la religió musulmana, i que si un edifici no respon amb aquestes característiques, doncs no és considerat pels propis fidels com una mesquita. Però sí que són oratoris, és a dir, llocs de trobada i llocs d'oració col·lectiva. Això sí que ho tenim. I veiem també com l'evolució ha anat una miqueta fluctuant durant els darrers anys, depenent de diferents qüestions. Una de les qüestions importants, evidentment, és la qüestió migratòria. Llavors veiem que un nombre important de musulmans han arribat procedents de la zona del Magreb, però també tenim un nombre no gens menyspreable de musulmans vinguts de l'Àfrica subsahariana, cosa que de vegades no es percep d'una manera tan directa, i també un cert nombre d'Àsia i Oceania. Respecte a les esglésies evangèliques o protestants, doncs aquí també tornem a veure una presència. Aquí tenim una confluència entre centres de culte que tenien ja un arrelament important des de fa dècades. Pensem que el protestantisme, amb diferents alts i baixos i diferents problemàtiques de legalització, està present més o menys des de la segona meitat del segle XIX. Però que tot aquest conjunt de centres de culte preexistents ja de tradició protestant catalana, s'han afegit nous centres de culte oberts, creats en molta mesura per persones procedents de la immigració. Aquí també tenim doncs una distribució de les persones que, havent migrat a Catalunya, doncs venen d'altres àrees geogràfiques. Veiem una presència important, a part de la presència de la península Ibèrica, la d'Amèrica Llatina. I també, de nou, de l'Àfrica subsahariana hi ha un nombre relativament nombrós. També un creixement força mantingut. Passant als testimonis de Jehovà, veiem, com us dèiem, una situació més aviat estable, tendint una miqueta cap a un cert decliu, però lleuger, que ens indica també una distribució important a la zona de Barcelona, i després d'una manera més homogènia, poc nombrosa en altres comarques. I aquí també sí que la qüestió immigratòria sembla que no ha afectat pràcticament gens aquesta confessió. En quant als budistes, aquí tenim una concentració més aviat a les zones costeres, principalment a l'àrea de Barcelona,
i també un creixement força significatiu i, de nou, també molt poca influència d'immigració d'altres països. Aquí tenim un desenvolupament que en molt bona mesura correspon a persones ja residents a Catalunya prèviament que han adoptat la religió budista. Molt bé, doncs fins aquí aquestes gràfiques que porten moltes dades i ens ajuden a tenir un concepte més clar de la distribució geogràfica de les diferents comunitats. Alguns ajuntaments han fet un esforç especial d'esbrinar quina és la realitat de la diversitat religiosa al seu municipi i tenim casos com els de Sabadell, Badalona, Santa Coloma, etc., Sant Adrià del Besòs, Santa Blanes, i actualment s'està fent un treball de camp a l'Hospital del Llobregat per tal de poder veure doncs, tot això, la diferent distribució, la ubicació dels llocs de culte, la presència de les diferents comunitats, la seva importància relativa, etc. Molt bé. Doncs, sobre les dades que s'han anat recollint, doncs veiem, podem fer aquestes conclusions, ja dic, com sempre, força provisionals. L'augment de llocs de culte, la presència majoritària de l'Església Catòlica, el creixement notable de centres de culte d'altres confessions, una miqueta el que hem vist abans. Aquí ja amb xifres comparades. I evidentment, com ja heu pogut veure i també és una percepció que hi ha en general a la societat, doncs que la diversitat religiosa ha augmentat de manera notable en els darrers anys, que el creixement de la immigració ha significat o és un dels factors determinants de l'increment de la diversitat religiosa, però també, com hem vist en el cas d'algunes de les confessions, hi ha un fenomen de conversió de persones que pertanyien a una altra religió present al país prèviament o que no tenien una declaració o una identificació prèvia amb una religió en concreta i que han tingut un procés de conversió. Que també tota la qüestió de la diversitat religiosa a mesura que les administracions doncs, van copsant la situació i la van afrontant, doncs, també hi ha aquest procés paral·lel d'institucionalització de les diferents confessions i de les seves relacions amb les administracions, amb les dificultats lògiques en aquest tipus de processos. Oi? I enfatitzar una de les qüestions importants i és la rellevància que tenen els centres de culte com a espais de sociabilitat o sociabilització. La situació de que moltes persones nouvingudes, abans d'adreçar-se a l'administració o adreçar-se a institucions públiques, el primer lloc on arriben per demanar orientació, demanar solidaritat, ajuda, en fi, per mantenir relacions humanes, és amb la seva confessió religiosa. Seran el centre de culte o l'oficina d'aquella religió, d'aquella confessió religiosa amb la que s'identifiquen. Això és una dada important que s'ha de tenir en compte en tota la qüestió de la sociabilització i integració. I també la importància dels centres de culte, de les confessions religioses en general, per la tasca social que fan. La immensa majoria doncs, tenen un compromís també amb la qüestió social. Tot plegat ha fet que també hi hagi una creixent comprensió i intensificació de les relacions entre les diferents confessions religioses. Per tant, va augmentant
el nivell de diàleg entre les confessions. Encara diferent, també amb diferents graus d'intensitat. Molt bé, doncs aquí una gràfica sobre la identificació, com cada persona s'identifica amb un tipus de religió o un altre, independentment de la seva pràctica. I aquí també veiem una certa correlació, però aquí veiem una presència important de tots els que són les categories d'ateisme i agnosticisme o indiferència religiosa, que les altres gràfiques òbviament no apareixien i que aquí sí que es posen de manifest. D'acord? Per tant, veiem aquí una àmplia majoria de catòlics i després d'indiferència o agnosticisme en qüestió religiosa i després les altres confessions, una importància notable relativament de l'islam en comparació també amb els centres de culte, com hem vist abans, i després altres confessions també en nombres doncs, més reduïts. I aquesta és una enquesta sobre la participació a actes de culte religiós i aquí el que tenim és una dada rellevant, que és la pràctica, la falta de pràctica religiosa en un ampli percentatge dels enquestats. Molt bé. Doncs fins aquí, diguéssim, la visió una miqueta demogràfica. Tenim com una mitja horeta de temps. Deixeu-me mirar, jo podria fer una miqueta d'introducció a les diferents religions, però potser aquí perdrem una miqueta de temps que podríem dedicar a parlar més de la diversitat. De totes maneres, faré una visita molt ràpida a l'Església Catòlica, que ens és coneguda a la majoria de nosaltres, les seves característiques que compartirà amb les altres esglésies de tradició cristiana, amb els seus orígens a Judea, la importància de la Bíblia com a text de sagrat, el tipus d'organització, església i les seves característiques pròpies, la importància de l'estructura episcopal, dels bisbes, que té amb el bisbe de Roma el seu cim com a líder de l'Església. Bé, bàsicament les característiques d'aquesta confessió. Després, parlant de les esglésies evangèliques o protestants, aquí trobem molta més diversitat, els orígens molt semblants, però amb la peculiaritat de que, com sabeu, doncs, van tenir el seu origen a la reforma del segle XVI, de les diferents reformes que van haver a Europa, que van generar les esglésies protestants o reformades o evangèliques. I aquí sí que entraríem amb valorar les diferents branques, les diferents modalitats de protestantisme, perquè realment no es pot parlar d'una única església protestant, sinó de diverses tradicions que han anat apareixent amb diferents orígens, amb diferents grups i promotors, diferents llocs d'aparició i també diferents formes d'organització interna. És a dir, difícilment podem trobar característiques totalment compartides a part de la seva diferenciació respecte a l'Església Catòlica Romana. A Espanya cal esmentar que estan agrupades les diferents, la immensa majoria, no diria la totalitat, però sí la immensa majoria, d'entitats evangèliques, a la Federació d'Entitats Religioses Evangèliques, FERDE, d'acord? Que és la que té establerts aquests acords preferencials amb l'Estat.
i que agrupa unes 2.600 congregacions de diferents confessions protestants, diferents denominacions. D'acord? A Catalunya existeix el Consell Evangèlic de Catalunya i també altres tipus d'associacions, per exemple, de ministres o pastors. Respecte als testimonis de Jehovà, doncs, unes dades mínimes van aparèixer a finals la tercera part del segle XIX als Estats Units i s'originen d'una desvinculació dels adventistes, que són una altra església apareguda també una miqueta abans, també als Estats Units, i que té característiques pròpies. Bàsicament, a nivell de textos, la seva versió de la Bíblia, que és coneguda com la versió del Nou Món, que es diferencia en alguns aspectes força notables de les que són les traduccions o les versions de la Bíblia d'altres confessions. I a més, doncs, la seu central doncs, va publicar en diferents publicacions força conegudes per les persones que han estat en contacte amb aquesta confessió, com la Talaia, no, que en català es diu la Torre de Guaita, que és la publicació regular que distribueixen. I els seus temples s'anomenen salons o sales del regne, o s'anomenen esglésies, i es troben dissabtes. Sobre les creences, tenen un punt de diferenciació notable respecte a la majoria de les esglésies cristianes, en el sentit de que, identificant-se com una denominació o una confessió cristiana, creuen en la divinitat de Crist i la seva condició de fill de Déu, igual que les mateixes denominacions que s'utilitzen en altres teologies cristianes, però consideren que Jesucrist no és Déu, sinó un ésser creat per Déu, per tenir el propòsit de crear el món, o sigui, la humanitat, i cuidar-la i salvar-la. És a dir, en aquest sentit, tenen una teologia semblant a la que va ser la teologia arriana. És a dir, que no tenen el concepte de Déu com a Trinitat, de Déu Pare, Fill i Espírit Sant, sinó que Jesús seria una entitat divina, el Crist, creat per Déu. Bé, hi ha tota una sèrie de preceptes morals i de pràctiques, no podem entrar en tot això. Bé, sortint ja del que són les confessions cristianes, aquí ens hem deixat tot el món de les esglésies ortodoxes, que són les esglésies de l'est d'Europa, bàsicament, i també d'Orient Mitjà, que corresponen a una altra tradició, tan antiga com l'Església Catòlica. Al llarg de l'edat mitjana va haver una separació, una divisió entre les dues, i han mantingut les seves característiques pròpies. Però bé, no podem entrar tampoc massa en detalls. Islam. Alguna pregunta sobre el que hem vist fins ara? Tiro endavant? Molt bé. Doncs de l'islam, alguns conceptes de nou molt bàsics, aparició a Aràbia, al segle VII, després de Crist, segons l'era cristiana, la persona que la va posar en marxa d'alguna manera seria Muhammad. Aquest és un punt que s'ha de subratllar. Als musulmans no els agrada la paraula Mahoma com a nom, per donar-ho, considerar que és poc respectuós, és la forma del nom que ens ha arribat a nosaltres al llarg del temps, però ells consideren que s'ha de preservar el nom original. Llavors, en aquest sentit, doncs, aquí també
en aquesta presentació doncs, utilitzem el nom original de Muhammad. El text principal és l'Alcorà, com és ben sabut, i a més, sobretot per una immensa majoria de musulmans, a més de l'Alcorà estan els hadits, que són paraules, dites, històries que s'han anat recollint i que s'han preservat de Muhammad i que no estan inclosos a l'Alcorà. Llavors, per tota la part majoritària de l'Islam, que és la tradició sunní, els hadits serien una mena de complement o d'acompanyament al text principal, que és sempre l'Alcorà. I tot aquest recull de textos són la base del dret islàmic, és a dir, tota la legislació que s'ha anat desenvolupant al llarg dels segles basada en la fe musulmana. A nivell mundial, els musulmans són aproximadament el 20% de la població i, per tant, és la segona religió més estesa pel món. Els llocs de trobada, mesquites o oratoris, és que us he comentat abans la seva distinció, i podem parlar de dues grans famílies o corrents dintre de l'Islam, els sunnis i els xiïs o xiïtes. Ara veurem una miqueta la seva diferència. En Muhammad, que en sabem, és que va néixer i va viure a Aràbia, que els musulmans el consideren l'últim profeta o el segell dels profetes, és a dir, en la religió musulmana hi ha una successió de profetes des del principi dels temps, que inclou els profetes jueus principals, també inclou a Jesús, com dels profetes de l'Islam, i considera que Muhammad és el segell, és a dir, aquell que posa fi a la revelació de Déu, i per tant la darrera i definitiva i més completa revelació és la que va fer Muhammad. I que el missatge li va arribar a través d'una aparició de l'arcàngel Gabriel, que li va demanar que prediqués la restauració de la religió. A més, tot això va passar en Aràbia, que era un lloc on hi havia, proliferaven els cultes de tipus politeista, però que també estava molt, per raons comercials, dels diferents contactes en aquella regió, tant amb la religió jueva com amb la cristiana. Llavors, segons els musulmans, Alà, que és el nom de Déu, ha revelat la mateixa veritat en diferents pobles i simplement s'ha adaptat a les diferents situacions a mesura que cada profeta anava transmetent la seva veritat, la veritat de Déu. Però aquesta veritat sempre és la mateixa, només que està adaptada a cada situació. Un element important, no me'l vull deixar de banda, és la qüestió de que l'Islam està organitzat com una comunitat de fidels. És a dir, no té una estructura d'església com la podrien trobar amb les confessions cristianes. És a dir, no hi ha una organització pròpiament dita, sinó que el que hi ha són comunitats de fe, comunitats de fidels, que es troben i que s'organitzen i que fan el culte junts, però sense una estructura jeràrquica. Són les pròpies comunitats també les que escolleixen els seus líders. I no perquè estiguin ordenats, sobretot en el cas dels sunnis, en el cas dels xiïtes és una miqueta més complicat, sinó simplement pel seu prestigi, pels seus coneixements, perquè han demostrat que són persones que han estudiat la religió, que són capaces de dirigir el culte, etc. I segons aquest consens trien a una persona d'entre ells perquè dirigeixi o bé demanen a algú que vingui i que els dirigeixi la comunitat, però que és una cosa gestionada per les mateixes comunitats de fidels. Ho són. Segons el que dirigeix, sí. Pot enfocar un camí o un altre. Sí,
De totes maneres, com que totes tenen la referència del Corà com a base per la predicació i per la pràctica, doncs les diferències no afecten el que és el contingut de la fe, però sí que en aquest sentit són autònomes. Sí. Ara bé, en països de confessionalitat musulmana, llavors allà els governs sí que intenten una miqueta controlar i supervisar, diguéssim, qui són els líders de les diferents comunitats. Però en països no islàmics, doncs com no hi ha una regulació en aquest sentit per part dels governs, doncs aquí sí que les comunitats tenen més llibertat, diguéssim. I també depèn de cada país. I quina diferència hi ha dels xiïtes amb els sunnites? Ara vaig cap allà. Bé, les creences principals de l'islam en general, tant de sunnites com de xiïtes, és la unitat de Déu, que no es pot representar de cap manera ni té cap forma, per tant, es prohibeixen les representacions artístiques figuratives, diguéssim, de figura de Déu, i no té ni principi ni fi. La revelació que culmina amb l'Alcorà, que és transmès al profeta a través de l'àngel al llarg dels anys i que després serà recopilat pels seus deixebles. Però, i això és una dada important, segons la fe islàmica, l'Alcorà és preexistent amb aquesta revelació. És a dir, no és una obra humana que s'hagi escrit per segons el que es va dictar, sinó que ja existia prèviament, diguéssim, existia a nivell celestial, podríem dir. D'aquesta manera, diguéssim, no es recomana una anàlisi del text com si fos un llibre escrit per persones, tot i que hagi estat transcrit per persona. I es considera que tal com està escrit és com Déu volia que fos. I la qüestió de Muhammad, que és considerat profeta, però no està considerat ni Déu, ni fill de Déu, ni té un caràcter teològic particular. Simplement és el transmissor del missatge. En aquest sentit, quan va morir, doncs va anar al cel, com totes les bones persones, segons la fe musulmana, però no té un estatus especial ni particular, ni requereix cap tipus de veneració. Sí que demanen respecte, això sí, però no té un tipus de culte propi. Els pilars de l'islam, és a dir, les cinc obligacions o les cinc bases de la fe, són la professió de fe, que és aquesta proclamació, que Déu és un i Muhammad és el seu missatger, la pregària, que es fa cinc cops als dies, orientats, és a dir, mirant cap a la Meca, la Qibla, que a les mesquites i oratoris està senyalitzada d'una manera específica perquè la gent es pugui orientar correctament. L'almoina, que correspon al 2,5 del capital de les persones, orientada a l'ajuda als més necessitats. El dejuni durant el mes del Ramadà, com segurament sabeu, l'any musulmà és de caràcter lunar, per tant, està dividit en mesos, però no correspon exactament amb l'any solar que nosaltres fem servir. Per tant, el mes del Ramadà, respecte al nostre calendari, va canviant, es va desplaçant en dates. Durant aquest mes hi ha la obligació d'abstenir-se de tota mena de menjar, beure i relacions sexuals, i també fumar i coses així, durant el que es considera consum, durant les hores de llum, és a dir, des del que surt el sol fins que es pon. I el Ramadà acaba amb una gran festa quan s'acaben els dies del període. I ha de servir doncs, per fer un especial recordatori de recolliment, de reflexió, d'aprofundiment en la religió. Aquest és el propòsit del dejuni. I l'últim pilar és la peregrinació, com a mínim un cop a la vida, a la Meca, que és el centre de la seu de l'islam. Eh.
I ara entro sobre aquest tema de la diversitat islàmica. Tenim el 90% que són sunites, que són aquests que, com he esmentat, tenen l'Alcorà com a centre, com a text sagrat, però que tenen els hadith com a dites sobre el profeta que es consideren d'una rellevància particular, no del mateix estatus de l'Alcorà, però força importants. I, per tant, complementen, tenen aquestes dues vessants en qüestió de referències de text i també pel dret. No tenen clergat propi. I l'imam, que és el líder religiós, és, com deia, doncs poc rellevant o és funcional. És un rol que assumeix una de les persones, però que pot ser rellevada i no té un estatus particularment especial. I a més, s'ha desenvolupat durant tots aquests segles d'existència diferents escoles jurídiques que interpreten l'aplicació, no el contingut, però sí l'aplicació de l'Alcorà i de la tradició sunni, que depèn dels diferents llocs on han existit aquestes escoles, aquests estudiosos que han escrit llibres sobre la qüestió. Segurament serien els wahhabites, perquè des del wahhabisme, que reclama un retorn a les fonts originals de l'islam molt estricte, molt exigent, doncs a partir d'aquí és on es desenvolupen els corrents més fonamentalistes que coneixem avui dia. També els salafistes, que són egipcis. El segon gran corrent musulmà són els xiïtes, que correspon aproximadament a un 10%, que estan bàsicament situats a l'àrea de l'Iran i en part de l'Iraq, però una miqueta també repartits a més llocs, però aquí és on hi ha la concentració més important, i que són seguidors d'Ali, gendre de Muhammad. Ali va ser un dels successors del profeta quan ell va morir, però va haver d'afrontar, de fer front a una rebel·lió que hi va haver per deposar-lo, i de fet va haver una gran batalla i va morir. Llavors els partidaris d'Ali es van retirar, però van mantenir la seva fidelitat a Ali, tot i que ja havia mort. I això va ser el començament del corrent xiïta dintre de l'islam, mentre que el corrent majoritari va recolzar el nou califa que va deposar Ali, la nova dinastia. Llavors, el que fan, bueno, una de les seves característiques principals és que creuen que hi han hagut 12 imams que han estat particularment designats per Déu per continuar aquesta transmissió de la revelació de Déu a partir d'Ali, mentre que van haver tots uns seus descendents, i l'últim, que és el que s'anomena l'imam ocult, el Mahdi, que consideren que va desaparèixer, es va amagar, i algun dia tornarà. Per tant, hi ha una expectativa de que hi arribi un dia que l'últim imam torni a la terra per restablir la justícia. Aquesta és una creença que els sunnis no comparteixen. A la tradició xiïta, els imams són molt més importants que la tradició sunni. Aquí sí que tenen un ensenyament reglat i solen distingir-se pel seu tipus de vestuari, etc., i són molt respectats. També hi ha una més gran importància, diguéssim, de les persones especialment venerades per haver estat molt religioses, místiques, etc. Hi ha fins i tot peregrinacions al lloc on estan enterrats, etc. És a dir, aquesta importància del líder religiós o del místic, de la persona santa, com d'especial veneració, està molt més present en l'islam xiïta que en el sunni. Tenen les seves pròpies escoles jurídiques, com és lògic, ja que la tradició
s'ha diferenciat i en la seva majoria rebutgen els hadits que utilitzen els sunnis a la seva tradició. Tenen alguns hadits que són propis. I a més n'hi ha altres grups que erròniament s'equiparen als xiïtes, però en realitat són corrents encara més minoritàries de l'islam. No entrarem. Molt bé. Doncs fins aquí. Evidentment, com veieu, és un món molt, molt, molt complex i no podem entrar ni en 10 sessions amb prou profunditat que amb la que es mereix. Ara passaríem a algun dubte més sobre la qüestió de l'islam, abans de passar a una altra qüestió, això ho passarem bastant ràpid. Sí. Sí, la gran majoria són sunnites. Jo conec una comunitat xiïta a Barcelona, però no en conec gaires més. O sigui que, sí, en general, quan parlem de musulmans a Catalunya, parlem de sunnites. Sí. Respecte a les tradicions orientals, asiàtiques, comencem pel hinduisme, procedent de l'Índia, molt antic. Aquí hi ha una referència del tercer mil·lenni abans de Crist, però bueno, l'hinduisme és una religió autòctona de l'Índia, que en realitat és una multitud de creences, de pràctiques religioses, de veneracions a diferents déus i deesses, i que agrupem per conveniència sota un paraigües conceptual que diríem hinduisme, però que tenen uns elements comuns, que són culturals, propis del subcontinent indi, però que també tenen entre si moltes diferències. I per tant, costa molt de trobar, diguéssim, un fil conductor entre totes aquestes tradicions. Així que cal ressaltar la importància de textos antics religiosos, com ara els Vedes, i també els Upanishads. I el Bhagavad Gita, que és un dels llibres, que té una popularitat especial, és molt, molt conegut. Molts d'aquests llibres són de caràcter ritual o són de caràcter de reflexió i també de narracions mitològiques, diguéssim, i que tenen les seves pròpies característiques i també moltes interpretacions. Moltes vegades no arriben als creients de base, sinó que queda, diguéssim, més per l'estudi dels sacerdots, de les castes sacerdotals. Respecte al budisme, va aparèixer en l'àmbit de l'Índia també, tot i que avui dia l'Índia en té molt poca presència i s'ha desenvolupat més aviat en altres àrees com el sud-est asiàtic, la Xina, el Japó, i que ha arribat a Occident en dates relativament properes, que apareix al voltant de l'any 500 abans de Crist, i que el seu fundador seria Siddhartha Gautama, conegut com el Buda. De tota manera, seria un dels Budes. Un Buda és aquella persona que ha arribat a la il·luminació, a la comprensió última de la realitat. Llavors, tot i que s'anomena el Buda a Siddhartha Gautama, aquest personatge històric, que suposem que és històric, perquè les fonts que tenim, la documentació que tenim, doncs tampoc no és molt fiable, estem parlant de fa molts anys, però bueno, suposem que sí, però que n'hi haurien hagut altres Budes, perquè també van arribar al mateix nivell d'il·luminació que va arribar Siddhartha. D'acord? El text principal és el Tripitaka, que és una col·lecció de llibres. És una recopilació de diferents llibres dels primers anys del budisme que tracten de diferents qüestions sobre la religió i la pràctica. També això és molt variant, depèn de la regió, de l'àrea geogràfica, de les tradicions que estem parlant, doncs són molt diferents. Hi ha tres grans corrents, que són la Mahayana, la tibetana, coneguda com a Vajrayana, i la Theravada, cada una amb les seves característiques pròpies.
sobretot a nivell del tipus de monasticisme i algunes creences. Respecte al judaïsme, tornem aquí a l'àmbit de Palestina i Israel, també una aparició que pel segle, ai, pel mil·lenni, segon, tercer mil·lenni, això també és una data que l'agafem de manera purament utilitària, però realment és una construcció al llarg de molts segles. És a dir, no podem dir un moment en el que comença el judaïsme de la mateixa manera que no podíem dir un moment en el que començava l'hinduisme. Simplement es va desenvolupant i va adquirint forma amb el pas dels anys. Els textos principals, la Torà, que són els cinc primers llibres de la Tanakh, la Bíblia, el que en la tradició cristiana s'anomena l'Antic Testament. Després està el Talmud, que és un recull de llibres amb comentaris i reflexions d'erudits de la tradició jueva. En fi, tot això serveix de base, diguéssim, pel desenvolupament posterior. El lloc de trobada és la sinagoga. Llavors, els grans corrents del judaïsme són bàsicament segons la seva procedència. Si tenen els seus orígens a la península ibèrica, se'n diuen sefardits o sefardites, i els askenazis, que són de la regió d'Europa del centre i de l'est, bàsicament. I entre els diferents corrents del judaïsme podem parlar de dues grans tendències, les més ortodoxes, és a dir, que són més rigoristes, més estrictes en l'aplicació de la llei, dels principis, i els reformistes o progressistes, depèn com se n'anomenin. A Catalunya, com a mínim a l'àrea de Barcelona, n'hi ha actualment quatre comunitats jueves. La comunitat israelita, que és la més antiga, de caràcter ortodoxa, i després Atit i Bet Shalom, que són progressistes, i el Jabhat Lubavitch, els seguidors del rabí Lubavitch, que és una altra tradició també més propera a l'ortodoxa. Aquests són els ultraortodoxes, encara ho són més d'ortodoxes. Són els més estrictes en la seva activitat. La immensa majoria estan a Israel, però també als Estats Units també n'hi ha alguns. Per aquí n'hi ha algun, però poc rellevant. Però tenen una exigència encara més radical en quant al que és el manteniment de les tradicions jueves antiga. Tornem a anar cap a l'Orient i ara ens n'anem a conèixer els Sikhs, que apareixen també a la Índia amb el Guru Nanak com el seu fundador i que tenen el text principal, el seu text sagrat, és el Guru Granth Sahib, que ho trobareu a tots els seus llocs de culte, ja obert, exposat, perquè és el seu llibre de referència. Són aproximadament 5 milions i els seus centres de pregària i de trobada es diuen gurdwaras. Aquesta, com veieu, és una tradició relativament recent, 5 segles. Finalment, la fe Bahá'í, que apareix també a l'àrea de l'Iran, per tant estem parlant de l'àrea xiïta, però que apareix com una nova revelació. I el seu fundador rep el nom de Bahá'u'lláh en el segle XIX. Què vol dir que aparegui com una nova revelació, que també ve a transmetre la paraula de Déu per l'època actual? Doncs que evidentment han estat perseguits. Perquè si a la tradició musulmana, especialment la xiïta, existeix la idea que Muhammad és el segell dels profetes, si apareix un nou profeta dient que torna a portar la paraula de Déu actualitzada, està en directa contradicció. Naturalment, el que ja és una reinterpretació del que vol dir
tot aquest concepte, no? Però això, des de la part musulmana, això no es rep bé, i actualment la majoria dels bahais estan fora d'Iran. El seu centre, que és aquest d'aquí, aquests jardins, aquí està la seu de la religió, està a Haifa, al nord d'Israel. I les seves creences són bàsicament una proposta universalista d'entesa entre els homes i les dones de tot el món, unitat mundial, igualtat entre homes i dones, tolerància, en fi, hi ha tota una sèrie de propostes que fan, que els fan distingir-los del que seria el lloc i la religió de procedència original. Molt bé, doncs així hem vist de manera molt, molt escueta les diferents religions. Tenim molt poc temps, em sembla. Allarguem, bueno, uns 10 minutets, i entrem a la fase de preguntes. Sí, bueno, farem el més breu possible. Sobre com gestionem tota aquesta diversitat, que com heu vist és molt gran, i el que m'he deixat ja ni us explico, perquè hi ha moltes, moltes altres opcions religioses que no han aparegut en aquest petit recull. Doncs ens trobem amb el concepte de fòbies, és a dir, un rebuig, moltes vegades no justificat per fets, o a partir d'un fet concret aïllat es generalitza a tota una religió, que per tant considerem com una fòbia. I aquí tenim diferents tipologies, no? Fòbia als cristians, fòbia als musulmans, fòbia als jueus, que s'ha conegut històricament com antisemitisme, ja l'hem conegut, desgraciadament, els seus fruits, però també trobem fòbia a la religió en general, diguéssim, i també fòbia a l'ateisme, que seria entre persones creients, diguéssim, radicalitzades, que no accepten la diversitat de conviccions. N'hi ha totes aquestes categories i segurament que en podríem trobar de més. Quines són les instàncies que estan treballant per el diàleg, per lluitar precisament contra aquestes reaccions intolerants, tant d'una banda com d'una altra, d'uns contra els altres? Doncs bàsicament tenim les institucions internacionals, Nacions Unides i UNESCO principalment, el Consell d'Europa, que ha fet molta feina a nivell d'estudis i de recomanacions als països sobre l'àmbit europeu sobre el tema de la pluralitat religiosa. I després diferents iniciatives de diàleg entre les religions, notablement els parlaments de les religions, el primer dels quals va ser el 1893 i un segle més tard, el segon parlament i els successius que han hagut des de 1993. Esmentaré especialment el que hi va haver l'any 2004 a Barcelona, per motiu del Fòrum de les Cultures, hi va haver el quart parlament de les religions del món. I altres organitzacions i associacions internacionals i també regionals i a cada país que promouen el diàleg entre les religions i entre les conviccions. Quines són les finalitats del diàleg interreligiós? Doncs bàsicament promoure el coneixement mutu, que hauria de portar a la comprensió i a l'acceptació, al respecte, a l'amistat desitjablement i com a mínim la tolerància entre tots. El conviure, bàsicament. Aquesta és la base fonamental. I després, a partir d'aquí, avançar a la col·laboració i al treball conjunt per millorar la societat. Explorar possibilitats d'una ètica comú, és a dir, quins aspectes veiem que les diferents religions i conviccions no religioses poden col·laborar, temes com la pau, com la justícia social, etc., els drets de les persones, i amb quines referències, amb quina base, diguéssim, teòrica, és possible treballar conjuntament. Però de vegades el més pràctic és que realment persones de diferents conviccions es poden
treballar juntes. Tampoc no cal reflexionar, cal reflexionar-ho, però encara al mateix temps que reflexiones ves fent coses, no? Potser d'aquesta manera les trobaràs més fàcilment que només donant-li voltes al cap. En aquest sentit, és molt més interessant el que es dirien bones pràctiques de col·laboració entre persones de diferents creences que molta elaboració teòrica sobre el tema. Per tant, treballar conjuntament per la convivència, bàsicament. I un altre aspecte molt important, prevenció de conflictes. I si existeix el conflicte, la mediació o la seva transformació en una veritable col·laboració. Com a mínim, el respecte mutu i el deixar que cadascú visqui sense agredir ni perjudicar els altres. Tanmateix, també, doncs, establir bones relacions amb el conjunt de la societat. També tota la qüestió de la memòria històrica i generar experiències positives de pau i de diàleg. I això té molt a veure amb tot el tema de la integració i de la participació en peu d'igualtat de persones de diferents conviccions. De vegades el que ens hem trobat és que hi ha una tolerància en una societat, però que després hi ha formes subtils de marginació, no? Per exemple, no poder accedir a determinats llocs, càrrecs públics, diferents professions, etc. I llavors el que es produeix a les generacions és una efectiva marginació d'aquella. I organitzar i desenvolupar projectes d'educació, és a dir, de divulgació i de coneixement per tal d'evitar que mala informació o rumorologia, creences, diguéssim, no basades en realitat, etc., doncs es vagin propagant i vagin afectant el conjunt social. En l'àmbit català, doncs tenim diferents grups de diàleg ja en funcionament des de fa uns anys. Destaquen, per exemple, llocs que hi ha molta diversitat religiosa, com ara Salt, Manresa, aquí surt Vic, mireu. Blanes també, recordeu que també estaven, era un dels que havien treballat el mapa de la diversitat. A Lleida, que té una relació molt estreta amb l'Ajuntament a través de l'Assemblea de les Religions. I altres llocs, aquí, evidentment Barcelona, que aquí no està esmentada, però també, i altres municipis. I llavors, de les associacions, parlaríem del grup d'estable de treball estable de les religions, que reuneix a líders religiosos de diferents tradicions, de diferents confessions religioses. Aquesta és una iniciativa de l'Arcabisbat de Barcelona. I la xarxa catalana d'entitats de diàleg interreligiós, que agrupa molts d'aquests grups de diàleg i que està coordinada per l'Associació UNESCO per al Diàleg Interreligiós. Llavors, bàsicament, formes de col·laboració. Amb qui col·labora i com, no? Doncs col·laboren institucions, administracions públiques, organitzacions de la societat civil, i amb aquests principis: diàleg, col·laboració harmònica, respecte i defensa i promoció dels drets humans, comunicació i valoració positiva del patrimoni de la diversitat religiosa com una cosa que ens enriqueix a tots plegats, no, més enllà de les creences o no creences de cadascú. El patrimoni artístic, cultural i ètic, filosòfic, si voleu, també, de les diferents cultures del món. Molt bé, doncs ara sí que em sembla que estem arribant al final. I per tant, per ara posaria punt final al que és la presentació com a tal, i obriríem un espai de diàleg de les coses que heu vist, de les coses que potser heu trobat a faltar i voleu que en parlem, o bé, com simplement compartir les nostres impressions. Jo sempre tenim, sí, això, com tu deies, un quart d'hora, 10-20 minuts, com vulgueu.
És bastant diferent, aquí no he pogut entrar perquè com heu vist hem fet una visita superràpida a les tradicions principals. Els mormons apareixen, el nom oficial i reconegut i que ells prefereixen també és el d'Església de Jesucrist dels Sants dels Últims Dies. Aquest és el nom de l'església. I el, sí, és una miqueta llarg, per això diem mormons, que és més curt. Però apareix als Estats Units a mitjans del segle XIX, aproximadament, i té algunes característiques peculiars. La seva característica principal és que aporta un llibre nou al que seria la tradició cristiana de l'Antic i el Nou Testament, que és el Llibre de Mormó. Aquesta es presenta com un llibre que és una nova revelació que complementa la informació, diguéssim, la revelació continguda en els llibres de la Bíblia.